28 temporades porta el Escalante al Sant del Teló. Els pròxims mesos tornaran a estar carregats de contes, fàbules, llegendes infantils entre les bambolines, platees i llotges del Teatre de la Diputació de València. Tancat? No, jo no estic tancat. Ets lliure. Ell no m'ha dit res de res. Tot un referent en la vida artística nacional que ha presentat cartell per als pròxims mesos. Ara fa un any es ficarem a treballar en el pressupost de l'any 2012, pressupost que ara estem incloent, i es van marcar objectius molt, molt importants. No? Per una banda, seguir apostant per les companyies i els professionals valencians, ser capaços de fer algo novedós, però que no perdre l'oportunitat de presentar al nou públic al que sempre s'hi dirigim, perquè, claro, el gran repte d'este teatre és que tots els anys es dirigim a un públic que és nou, que s'incorpora a una nova societat. Com a novetat, donar-li a l'espai d'exposicions un major protagonisme. Una proposta interactiva oferirà al públic un recorregut cronològic a través de les obres que s'han posat a escena. És una ruta per totes les obres, per tots els autors, per les edats i per les èpoques. És un recorregut cronològic molt divertit, amb llibres pop-up, amb jocs de fitxes, i els nens aniran descobrint tot el món de la literatura universal, tots els contes que han passat a l'escena, com pot ser Alicia, pot ser Pinocho, Peter Pan... Obri temporada, El Geperut de Notre Dame. Espectacle musical inspirat en l'obra de Víctor Hugo, que es mantindrà en taquilla fins el 2 de desembre. Comença El Geperut de Notre Dame. Aquesta adaptació de la companyia Bambalina de València està interpretada per una decena d'actors, dels quals quatre formen part de l'escola de l'Escalante. Que s'aparten tots els capitans! Compte amb el que dieu que en teniu una... Estoy muy contento de estar en esta función. Yo aquí me siento en la Escalante como en mi casa, porque fui alumno aproximadamente desde el año 2001 al 2003 y la verdad es que he tenido la oportunidad ya de estar en tres montajes y he disfrutado como un niño. Canten, ballen, interpreten un texto de Jaume Policarpo, autor y director de la obra, en música de Albert Sanz y coreografía de Abel Martí. Se transmiten los valores de que la belleza está en el interior, que es como algo muy dicho y redicho y contradicho, pero que terminamos olvidando y terminamos quedándonos con lo más superficial de los demás, sin llegar a realmente darnos la oportunidad de conocer gente que vale muchísimo la pena. Es muy, pero os equivoqué. He vingut al teatro y así res es el que sent. Darrere de quasi 30 anys d'actuacions, este teatre valencià torna a alçar el teló. Molt atents perquè comença la funció en l'Escalante. Molt de silenci, parisencs, perquè així comença la portentosa història de Quasimodo.